Víctor Balaguer. La nova musa. El poeta don Lluís Roca i Florejacs. I per què volen ara, quan ja el segle ho desterra, tornar a les vellures i els cants ressuscitar d'una poesia morta que jau de sota terra? Quan mai s'ha vist que tornen al cim de l'alta serra les rodolants onades que davallant nevan? Lo segle n'és de lluita. Lluitau, doncs, o poetes, ensems soldats i apòstols. S'han acabat los temps de fer tan sols joguines i airoses cançonetes per a passar los dies als peus de les ninetes recitant llagrimosos poesies innocents. L'alcàsser dels déus falsos avui se desmorona. Per mans de noves muses, l'olímpica corona cenyeixen orgullosos los fronts dels vencedors. Avui, a camps sens límit, lo geni s'abandona. A nous déus, noves ares. Nova llavor, nous solcs. No som en temps dels àrcades. Avui no té posada per les ploraires muses l'Apol·lini o Parnàs, que dels llorers ombrívols on geia sa mainada ja a la viram poètica fugí desconortada. Deserts estan los temples. Los déus s'han esquerdat. Podem entretenir-nos en escoltar rondalles quan ja lo vapor cruza de l'un a l'altre extrem? Quan la idea és lo ferro que guanya les batalles i el fil que parla porta, sens límits i sens valles, d'un cap de món a l'altre lo llamp del pensament? Donau-me la poesia que en música sonora fa batre tots los polsos i fa bullir lo cor, que d'inspiració santa matriz engendradora passeja resplendenta sa llum enlluernadora per los espais sens límits dels amples horitzons. Donau-me la poesia, font pura d'alegries, que en èxtasis les ànimes eleva a l'infinit, que és un ressò de dolços, eterns, gloriosos dies, i espais obre al poeta i al geni noves vies, i forces per la lluita ne dona a l'esperit, que viu en regions pures d'atmosferes serenes i enmig de bes llums màgiques de brillantats colors, que, deslliurant la pensa, fa trossos ses cadenes i té consol supremo de les més altes penes, fe per totes les creances i amor per tots los cors. Que sol d'ardent llimària i encesa cabellera adoll sa llum borbolla per les regions dels cels, i flamejants esteles sembrant va en sa carrera de son foc sant guspires, i d'esfera en esfera passeja triomfadora lo carro del progrés. No pas eixa ridícula, insípida poesia de filis i d'Apolos i de fluviols sonants, que avui a tota idea oberta està la via, que avui ja de poetes n'hi ha una nova cria, que avui lo cavall d'Àtila n'és dintre del Parnàs. Ni tampoc la poesia servil i aduladora que del poder espera l'almoina d'una creu, i que del modern temple voldria ser senyora per a l'instant omplir-lo, de ment revenedora, de renegats i impúdics famèlics mercaders. Salut, salut, poesia, estela diamantina que avui als pobles mostres la via del progrés. Com enmig de tenebres llum dolça i peregrina, l'estel de les llegendes amb sa claror divina als reis d'Orient mostrava la via de Betlem. Per tu avui del poeta n'és la missió sagrada, que és soldat d'una idea de caritat i amor i és sacerdot d'un temple, un dogma, un déu i un ara, que com doctrina santa no és coneguda encara més que lo jorn satança en què ho serà per tots. És regeneradora la poesia, i noble quan contra el tirà indigne defensa a l'oprimit, quan lo virtuós ensalça i menysprea lo innoble. La causa del poeta avui és la del poble. Lo braç avui no és força, la força és l'esperit. Avui deu lo poeta alçar cants de victòria perquè radiant ja brilla la civilització. Aquell que millor cante la fe, la pàtria i història, lo progrés i la indústria, la llibertat, la glòria, aquell entre els poetes, aquell serà el millor.